I tornen a tancar una platja a Mallorca per un vessament d'aigües fecals. Aquesta vegada al port d'Andratx ha esclatat una canonada del camí de Sant Carles que anava fins a l'emissari. L'aigua ha brollat d'una boca carrer avall, un fet que ha provocat una forta pudor. A uns 500 metres de la zona de bany tancada, un camió ha hagut de succionar l'accés d'aigua de les clavegueres. Alguns comerciants i veïnats denuncien que cada estiu hi ha problemes amb el clavegueram. Es queixen, sobretot, de la mala olor. L'Ajuntament demana un millor manteniment del sistema d'aigües per part de Bacua. Llevamos desde principio de temporada que cada dos semanas tenemos el agua sucia, la playa cerrada, un olor bastante nauseabundo. Molt mal olor, se nota, els clients no volen seure, nosaltres han notat la davallada. Quan hemos pasado nosotros, digo, qué peste. Y bajaba hasta casi el puerto.